són pels millennials el que la corrupció per al PP, algo que desitjaries que no passés de manera tan recurrent, però que en el fons ja tenim assimilat que estarà allà cada pocs mesos. Som la generació que fem del drama el nostre entreteniment, i en aquesta segona temporada de Bailem 108 tractarem temes generacionals que ens afecten, preocupen i que no s'arreglen compartint un reel graciós a Instagram. No és que sigui fan de compartir pis als 30, és que als 2000 estava veient Sailor Moon en comptes de comprar terrenys. No és que no m'apassioni la meva feina, m'encanta portar les xarxes d'un influencer i que el meu jefe m'escrigui un dissabte a les 10 de la nit. Bueno, no m'apassiona. I la meva mare creu que sóc informàtica. Ojalà. Avui el drama del que venim a parlar té a veure amb els canvis. Una paraula que els millennials i els Gen Z coneixem bé perquè potser l'única cosa estable a les nostres vides és el canvi constant. De feina, d'amics, de parella, vincle, quasi algo. I el més dur, insuportable, les mudances. Quantes mudances hem fet en 20 i pico d'anys? No sé si existeix el rècord Guinness de major número de mudances en menys temps, però estic segura que si existeix el teu millennial. A vosaltres també us passa que a cada mudança teniu menys trastos? Igual és perquè en cada una vas perdent una caixa al mateix temps que vas perdent l'esperança de que aquesta casa sí sigui la definitiva. Diuen que la fe mou muntanyes, però no sé si podrà idealista. Ens van vendre el terme nòmades digitals per referir-se a aquests joves ciudadanos de un lugar llamado mundo. Avui treballen a Londres, demà a Amsterdam i a l'altre a un vivari de Barcelona. Una bona manera d'accelerar la gentrificació amb tot un continent alhora. Enhorabona! Avui parlarem de mudances i tot el que comporta, des del malson de trobar pis fins a la tortura de compartir pis amb algú que no coneixes, o pitjor, un amic de tota la vida, a qui no t'atreveixes a dir-li que fregar els plats és un fet tan recurrent com dutxar-se. A Bailem 108 ara també sabem el que són les mudances, però en aquest cas cap a millor. Ha arribat a la direcció La Brava, una nova membre de la família Bailener, però que aborda massa com per gravar amb ella. I a més, aquesta temporada comencem a gravar a un lloc quasi de culte, una llibreria referent dins del món de la comèdia, La Llama. Ué! Així que sí... Així que sí, Bailem 108 a partir d'ara es gravarà a Tamarit 148. Benvinguts, benvingudes a la temporada 2 de Bailem 108! Benvingudes de nou! Quina il·lo tornar a ser aquí! L'últim programa a Bailem 108, Ja. Però no l'últim de Bailem 108. Clar. Crec que ha quedat clar, no? Ja Ha quedat clar, a mi el que no em queda clar és per què ens seguim dient Bailem 108. Bueno, perquè Tamarit 148 igual ja està agafat per algun altre podcast. No ho hem mirat. I que no es grava ni a La Llama, no? No es grava a La Llama, clar, es grava a Bailem 108. Bueno, doncs, quina il·lusió, ens mudem a La Llama i hem decidit parlar de les mudances, que a tots ens encanten. Venim amb novetats sí. Que ja és... Jo crec que s'ha de comentar un poc, no? Que els programes d'esta temporada seran algo diferents. No molt. No molt. Bueno, sí, una mica sí, bastant diferent. Home, canviem de lloc i canviem una mica també l'estructura, no? O sigui, parlarem de temes generacionals, sí, ja està. De coses que ens afecten, no? Sí, a la nostra generació. Clar, però quina generació som? Clar, és la mateixa la teua que la nostra? Estem tots dins d'una... Jo és que crec que soc millennial, em pertoca per edat, però que m'identifico més amb Gen Z. I nosaltres dos realment som Gen Z, perquè així ho diu la Wikipedia o internet, però som més millennials que la Elsa. Sí, però l'internet ho diu així, però depèn d'on ho mires. No, ha dit l'internet, això és molt boomer. Ja. Merda. Sí, no, totalment. O sigui, jo tinc... Jo podria estar dins dels millennials, perquè al final crec que la meva vida l'he fet amb bastants millennials, però internet em diu que sóc generació Z, però en realitat el meu cap viu en boomer. Sí. Vull dir, jo soy muy boomer. Tu ets molt boomer. Oye, conmigo solo me meto yo, I és que soc millennial perquè soc del 92, però dic de Lulu, vull un lavabo, vull dir... I més coses que fas. I més, què més faig? Tia, l'estètica del teu Instagram, el disseny, tot. No assumeixo la meva edat. El moño de dos colors. I tu la vols... És que soc generació Z o tinc la crisi dels 30? Ah, ara ho ha dit. Ja, no ho tinc clar. Clar, podria ser les dues coses, també. I tu? Nosaltres ja hem fet el recap. Jo
A mi m'agradaria ser millennial. O sigui, Gen Z no sóc. Tia, però no és millor Gen Z? No. Per a què? Bueno, és que... Clar, no és És que jo, Gen Z, clar. penso a la generació de la meva cosina, que Berta, des d'aquí te mando un beso, te quiero mucho, comença, tio. Però són subnormals. Ara està de moda... Ara està de moda treure't de l'Instagram totes les fotos i deixar 0 o 1. Jo tengo des del 2012, No soc saps? tan Orgullosa. Però i aleshores per a què utilitzes Instagram? Per estalquejar. Ells ho fan per estalquejar. No, jo crec que és algo més... Per què borren les fotos? És que no té sentit, és una aplicació per pujar fotos, per això jo no soc Gen Z. Perquè són subnormals. Jo no estic tan... O sigui, jo no sóc tan Gen Z perquè sí que pujo post i tal, però em sembla que és perquè per ells, al final, ha de ser algo com molt permanent voler-ho deixar allà, saps? Al final és una generació que també està molt acostumada al canvi, a les stories duren 24 hores, és com quin contingut és prou bo com per deixar i que avui que tothom el pugui veure sempre. Jo crec que va soc per més aquí. d'àlbumes de fotos, de mantenir els recuerdos sempre. Ella Però analògica. Per això jo no borro les fotos de l'Instagram. Surten tots els meus ex i no les penso borrar ni el del tòxico. Però tu tens àlbum de fotos en casa, no? I tu te vas tant. fent àlbum de I fotos jo en cada casa. viatge que faig, una analògica, imprimeixo les fotos i van en àlbumes. Quina és la generació anterior a la boomer? Tu! No! Bueno, Però va. soc millennial, soc I millennial. tornant a les mudances, quantes mudances heu fet a la vostra vida? 1, 2, 3. Només? Sí. Jo bastant més. Jo, Quantes? en els últims 4 anys porte 5 mudances. Buah. O Clàssic de Barcelona, olimpiada, 2 En una, olimpiades... en una olimpiada, 5 mudances. Però des de que estàs a Barna. No, des d'abans. Ah, sí? Clar, jo en Alacant em vaig mudar de casa dels meus pares a una casa que me vaig anar jo sol. D'ahir vaig tornar després, abans de vindre a Clàssic. Barcelona, i després la de Barcelona, i dins de Barcelona, doncs... O sigui, jo t'ho preguntava perquè pensava que l'alta freqüència de mudances en poc temps estava molt relacionada amb les grans ciutats, que al final també és com difícil la permanència de trobar-te a gust en un pis. Estic notant pel teu to de veu i per lo que estàs dient que no consideres Alacant gran ciutat. A veure, Cari, com t'ho Això explico? ho vam discutir la temporada passada i és cert que Alacant és més gran que Badalona. Però no, Claro no que és sí. Barcelona. No, Barcelona no és, no. Ho he dit amb un accent de pija de Barcelona horrible. No és Barcelona! A mi no m'agrada Barcelona, m'agrada No, més sí, sí. Alacant. O sigui, està relacionat amb capitals, jo crec, més que grans ciutats. I el problema és que cada volta això passa en ciutats més xicotetes. Per tant, sí, en Alacant també passa que la penya s'ha de mudar i que no pot viure i no pot pagar un lloguer. Però els lloguers d'Alacant, sense voler desmereixer Alacant i la seva mida, són més assequibles que Barcelona? No. Estan igual. Estan igual. O sigui, òbviament, Barcelona, el creixement que ha tingut del preu del lloguer és una barbaritat, però en Alacant també estan... Ja, o sigui, estan pujant. no te pots pagar un pis tu sol si no cobres 3.000 Sí, jo pavos. crec que això a cap Joder. ciutat, realment. A cap ciutat ara mateix No, et no. pots pagar un pis tu sol. O sigui, cap. És complicat. És que ni Guadalajara ja està superalt, Badalona igual. Bueno, és que el sistema està fet per estar en parella. Jo sempre us ho dic, Total. que el sistema està mal. El sistema està mal. Doncs jo m'he mudat 6 vegades a la meva vida. Sí, més que nosaltres. Tu quantes has dit? Jo 5 en els últims 4 anys. Ah. En total crec que són 6, però bueno. El que a mi m'ha sorprès quan he fet el recompte és que realment la típica que em vaig mudar quan era molt petita, de Barcelona al poble, després em vaig mudar a una altra ciutat. Però els últims 3 anys m'he mudat 3 cops. I això sí que ha sigut efecte d'estar a Barcelona i compartir pis i bueno, al final trobar alguna més assequible o te'n vas amb amics que creus que funcionarà millor o... Vull dir que al final, sí, això. I no vull mudar-me més, sisplau, ja està. Però ja és una tortura. Recordeu alguna mudança amb carinyo? No. Sí, la primera. Què? Òbviament, la primera mudança la recordo amb carinyo. Però Era la primera és quan te'n vas de casa els teus pares. Clar, bueno, Però- jo vaig anar d'Erasmus. Això és mudança? Això compta? Depèn. No ho comptarem. Però quan vaig marxar de casa dels papes jo estava superil·lusionada. A part, vaig baixar un carrer més a baix. Em vaig independitzar No un fos carrer a baix. cas que estiguessis massa lluny. Però, què anava a dir? Que, Una mudança molt que no és el fàcil. mateix, no? O sigui,
És a dir, tu quan te'n vas de casa dels teus pares no tens tantes coses. No tens mobles que hagis de transportar. No, a part és que el pis ja estava tot... No t'emportes un llit. O sigui, per mi les més dures són quan de cop t'has d'endur un llit, un armari... Saps? Ja, totalment. Llavors... A la segona no em va agradar, però la primera, que només havia de baixar un carrer o un matalàs... Clar, o sigui, és veritat que quan te'n vas de casa dels pares fa il·lusió, perquè és com una nova etapa, algo diferent... Però en el meu cas jo no me'n vaig endur unes maletes amb roba, poca cosa més, vull dir... Clar, no, jo la primera igual, poca cosa. No, jo la primera em vaig portar de tot. I això, que és una cosa que em fa també gràcia, o sigui, nosaltres... La teva mare, sí, em porten la cuina, em porten la vitro. Que no passis gana. Mama, que no cabe! Que te la portes! Que la nevera plena. ¿Quieres tupper? Pues toma una nevera. És que... En lloc de donar-me cada setmana un tàper, em donava cada setmana una nevera, no? Amb tàpers. Que això, el tema de les mudances, o sigui, nosaltres, les nostres generacions, al final, donem per fet que les anem a fer nosaltres, però no fa tant de temps, o sigui, només una generació abans, existien les empreses de mudances. Encara existeixen. Ja, però s'utilitzaven abans. Jo no he utilitzat. Ah, sí? Sí. Però és que què t'esperes de la Elsa, Cari? Uau! O sigui, nosaltres som uns No, cutres, però té una ella. explicació. Ja pot ser bona. Vale, perquè era, efectivament, la tercera mudança en 3 anys, va ser l'última, i tenia mobles per moure. I estava ja cansada. Clar, I havia demanat molts favors i em feia por ja quedar-me sense amics. Havia ja abusat, a veure, de mudança, de 2 amics en furgoneta. Era com, no tinc un altre amic en furgoneta, li torno a demanar un que ja li he demanat quan sé que és putada perquè s'ha d'estar com tot el dia el que sigui tal, i vaig dir, mira, és igual, pago, perquè jo no sé desmuntar coses, jo no sé muntar coses, jo no vull pujar 4 pisos coses. Bueno, també depèn de a quina contractes, perquè a voltes és només de puerta a puerta. O sea, puerta a puerta de abajo. Ja, no, jo vaig trucar i vaig dir, ho vull tot. Quiero completo! Elsa, que guarrilla. Vaig dir, Pero bueno. ¿Cuánto vale? Me da igual, lo pago. Lo pago. No, però jo vaig trucar i vaig dir, he de desmuntar tota una habitació, llit, armari, no sé què, o sigui, et fan com un recompte, tenia un piano... Hòstia puta, de cola. No! Tia, Pues si és un teclat el pots portar... Això és com una peli. No, però té les potes, és com un piano elèctric. O sigui, és un piano elèctric. Llavors, pesa bastant, perquè les tecles tenen contrapès. En fi, jo sabia que havia... L'havien de treure per la finestra, com l'escena que es cau al piano. Que fantasia. Llavors vaig demanar que m'ho desmuntessin, que m'ho pugessin 4 pisos i que tal. Pasqual. Estic donant massa informació. No, està molt bé. Jo també vaig pagar per la tercera. 5 pisos. Com vas triar, 10 pisos. com vas triar quina empresa de mudances volies contractar i quina no? Vaig mirar per internet. El internet. I vaig mirar ressenyes. I ja està. Ojo a les reseñes. Pues, o sea, clar, o sea, este es el rollo. Jo m'he preparat unes quantes... He estat investigant sobre les empreses de mudances i he estat mirant ressenyes de les empreses, perquè he pensat, jo de qui em fiaria? Pues jo probablement em fiaria de la primera persona que em diguera conec jo a una empresa que tal, perquè jo no soc molt de buscar, aleshores és com... T'he de dir que quan comences a preguntar, molta gent et diu conec un tio que ho fa amb la seva furgoneta. Sí, totalment. Jo, sí, les hago. Ets tu el tio de la furgoneta. Bueno, pues vos llegiré ara algunes ressenyes. Mudancer, que ja el nom mola, Mudancer, que és com l'empresa dels ballarins d'OT durant els mesos que no hi ha programa. Mudancer. És gratíssim, però m'agrada. Hòstia, a mi m'agrada molt. Fan la mudança amb una coreo. El cuerpo de baile. El senyor del piano amb el piano. Del piano. Maria Teresa, que ha posat una estrella i està molt enfadada, diu: portessin bon material, ja que solsament vaig parlar diverses vegades amb la senyorita Marisol explicant i demanant que la mudança es feia el 24 i 25, ja que jo tenia una intervenció quirúrgica el dia 19 i que no podia fer cap esforç. Quanta informació, no? De cop això s'ha tornat molt personal. Sí, o sea, la Maritere està enfadadíssima, Hombre, o sea, normal. I també te dic, senyorita Marisol, això està molt lleig. Vull dir que l'has fet fer algun esforç a Maritere i tenia una operació el dia 19, Vull dir... O sigui, una cosa és que són noms semblants. Marisol
La de Ote Mudanzas. Señorita Marisol es Ote Mudanzas. ¿Y Maritere? Y Maritere és la senyora enfadada. Vale. L'afectada, en este caso li direm l'afectada. Podran veure com em va quedar el pis ple de caixes i les coses per col·locar. El meu marit va haver d'anar a recollir coses que es van oblidar i el rentavaixelles amb el nostre cotxe. Que així no queda del tot clar si és que el rentavaixelles es va quedar amb el cotxe o si el marit va haver d'anar a per el rentavaixelles o... No sé. No va pagar el premi. Clarament aquesta tia no va pagar. No va pagar el premi, no. Però sigue. Això és normal? Aquí ja Maritere comença a tirar fum, que jo ja... Maridito, jo crec que ja li va mirar el mòbil un parell de voltes, en plan de... Maritere, jo això no ho posaria així. Volem evitar una denúncia. Maritere, això és delicte. Tal com ho està posant, això és delicte. I ja, això és normal. Poden veure tot per les fotos que hi he enviat. Que les ha enviat, no les ha adjuntat, les ha enviat. No van posar ni cortines, ni prestatges, ni llums, ni quadres, ni moltes caixes. Amb moltes... Oh, moltes caixes. Tot el muntatge estava pressupostat. Ens van enviar un grup entre nois i noies totalment ineptes. Hem tingut que agafar... Que dius, Maritere, hem hagut, sisplau. Ai, ho anava a dir! Entenem el teu malestar, però faltar al català així tampoc cal. Soc catalana. Hem tingut que agafar personal independent per acabar-ho tot, ja que el personal de Mudancer han estat uns ineptes i s'han burlat de nosaltres. Torna a dir-li ineptes en dos frases. Home, l'han denunciat o no? No. I la... No he contactat amb Maritere. Que entre Maritere, por favor. Maritere, cuéntanos. Ote Mudanzas ha contestat? No. Joder. Que no ha acabat poc. Diu que ens van fer pagar 180 euros per tenir el permís de l'Ajuntament per la grua del dia 25, però casualment no tenien el permís. Una altra estafa? Solament cal mirar foto per foto com van deixar el pis i no hem rebut cap classe de disculpa. I si mires les fotos veus que efectivament n'hi ha una vaixella trencada, caixes apilades i covers pixelats. O sea, covers pixelats. Pixelats! Que això no sé com ho han fet, però se pensa que estan pixelats, de veritat. És que no he entès res, Soc tonta. Covers... bueno, que no sé com ho han fet. En les fotos... En les supermodernes Mudancers. Et fan un ball i et pixelen coses. Irene entens... Que no em dic Irene. Iki, perdó. Ja t'estava mi identitat secreta, tio. Entens que lo pixelat és la foto de Maritere, no? Tu ho entens? Vale, voleu una altra ressenya? Sí. Mudanzas Alicante. Ressenya de Alfonso Malongo. Una cosa, l'altra era d'Alicante també, no? D'Alacant. No, l'altra era d'aquí, subnormal. Ah, deies que com parla malament el català, per això serà d'Alacant. Pues no, parlava malament del català a la Maritere i casualitat. L'important és parlar-ho, nois, visca el català. Alfonso Malongo. Joder, és que llamo por Malongo, tío. Tío, este això ha de nombre tenir és una falso rima. que Alfonso Malongo. Malongo. Una estrella li dona... No, això no va dir que no tinc rima, però que suena com si hagués d'haver rima. Me la agarras con la mano, no, però Malongo... Però t'imagines que és el seu cognom de veritat? No. Jo entenc que no serà. No. El meu té una rima, no... Da igual. Bueno. Hay que apechugar con ello. Alfonso Malongo li diu a Mudanzas Alicante: no sé si alucinar o llorar de pena pensando que he tenido muy mala suerte o que las opiniones anteriores las han escrito empleados o familiares. Sospita Alfonso Malongo. No és tonto. Que no és tonto. I aquí vull fer un parèntesi. Jo no sé si això vos ho he contat alguna volta. Jo, en un dels treballs que tenia en una agència, una de les feines que fèiem era això, precisament, intercanviar ressenyes amb altres empreses. Què dius? O sigui, jo he estat en grups de Telegram d'intercanvi de ressenyes Google My Business. Però això és molt de niñato. Com de niñato, No, per què? tia, No, perquè les empreses se fan intercanvis. Aleshores, jo tenia els meus clients i jo deia pel grup eixe, necessito una ressenya positiva. Clar, per això. A tal Però no són empresa. niñatos, són empreses. Claro. Ja, però això em recorda al Facebook, quan tothom volia tenir molts amics i likes,
Y en el nacimiento de Instagram, que era dale like a mi foto, sisplau. Sí, tal qual. O sigui que les ressenyes de Google són al Facebook de les empreses. Exacte. Això, I les ressenyes, quan vos fixeu per anar a un restaurant o a qualsevol lloc en les ressenyes, la majoria són completament mentira. Tio, la meva vida ha sigut una mentida, jo m'ho creia. Ja, pues imagina't. I soy Alfonso Malongo. Eres el Alfonso Malongo. No, Alfonso Malongo és més intel·ligent que tu. Joder. Los reyes. ¿Qué? Los reyes. Bueno, Son reinas. Digo Alfonso Malongo. Resumo el servicio como malo, falto de educación y poco profesional. Los empleados eran la versión real de Benito y Manolo. ¡Oh! ¡Qué guay! A mi m'agradaria aquesta mudança, llavors. Y diu, tardaron 1 hora en almorzar y luego iban con prisas por acabar. Que dius, bueno, no está mal. Vull dir, si entenc la queixa si tardaron 1 hora en almorzar y després anaven a la pachorra, però en principi si després tal... Bueno, la cosa és que jo que sóc un expert en este tipus de ressenyes i tal, jo ja llegint esta m'havia donat sensació de que el Alfonso Malongo era un poc subnormal. Així que, bueno, vaig entrar... Era més llest que jo. Malongo. Vaig entrar al seu perfil de Google, My Business que no sé si ho sabeu, però pots entrar al perfil i veure totes les ressenyes que ha escrit una persona. No sabia ni que existia Google Business. Jo tampoc. Fuà, tio, és que no tenia ni idea de la vida. Tio, ets detectiu ara? Molt por, qui s'ha convertit? I efectivament, Alfonso Malongo, 25 ressenyes, Local Guide nivell 4 per a Google. I les ressenyes són com, bueno, Hospital Veterinari Sant Vicent del Raspeig, trato distante y aséptico, centro veterinario JG, antes eran un referente, las opciones y tratamientos que dan se han quedado desfasadas o no son suficientes, que aquí dius, deu ser veterinari el pavo, tindrà coneixements, per això s'esforça, no?, en fer crítiques constructives. Següent ressenya, farmàcia Cenia Boulevard. Esta farmàcia és rara. Ara també t'he de dir que a mi em diuen tracto distante y aséptico. Ja, un màquina. Pero la de la farmacia es guay porque pasa. Esta farmacia es rara. Si vas con frecuencia te darás cuenta de que los empleados cambian constantemente. En unos meses apenas conoces a unos cuantos. De hecho, de hace un par de años aquí no queda nadie. Malas condiciones laborales, mal ambiente. Millennials. De repente es Iker Jiménez. ¿Sabes? O sea, de repente Alfonso Malongo es conspiracionista, de repente. Es terraplanista. Sí. ¿Qué le pasa al Malongo? El Malongo està com una puta cabra. Sí. I, bueno, això, després té més ressenyes amb moltes coses més, com un kebab turco o més farmàcies, o Aqualàndia, que és un parc aquàtic, que ja has de ser una persona trista. D'Aqualàndia. D'Aqualàndia deia que havia molta cua. Realista. Ara vull veure les reviews que poseu vosaltres. Jo no poso reviews. Tu poses reviews? Jo alguna tinc, però només quan me les demanen com d'això con navajilla. De, por favor, pon que he sido bueno contigo y pon mi nombre, que està aquí en la xapita. Ja, quan venen així jo també ho faig molt. Clar. Hòstia, a mi em costa molt posar ressenyes, em fa molt de pal. Jo si el lloc és guai poso, si no, no. No, vull dir, potser ha sigut un mal dia. Jo al contrari, com que em dóna més ganes quan va malament. Jo no, quan però va no malament ho faig perquè soc massa vaga. No passa res. Molaria que els empleats també podrien posar ressenyes als clients. Uau! Buah, Black Mirror, No, gràcies. Pues això eren totes les ressenyes. Després tenia una empresa més que no tinc ressenyes d'esta empresa, però que em va fer molta gràcia el nombre, que es diu Mamudanzas. Em va fer molta gràcia. Mamudanzas. Era com mudanzas i tetas. És que no sabia com dir-ho, però sí. Mamudanzas. Estava pensant en mamuts, tio. Jo en mamada, claríssimamente. Pues això són les ressenyes, per això no crec que em fie mai d'una empresa de mudances i molt menys per les seues ressenyes. Jo sempre ho he fet amb amics d'amics. Jo us admeto que una unitat de vegada pues he pagat, però la segona... Clar, jo he pagat, però amics m'han dit vale. I pues venen dos... Jo va haver una mudança que va ser durant el Covid, llavors tot era supercomplicat i vaig decidir fer-la amb un Fiat 500. Endormir totes les meves coses de Vilanova i la Geltrú a Palau-solità i Plegamans, que és una hora de cotxe. Uau. Bien. Una hora de cotxe, 2 hores de Fiat 500. 4 d'anada i tornada. Buah, o sigui, passat Zaragoza,
Què dius? Què? D'aquí a Zaragoza són 3 hores. És el temps que trigaries. És la unitat de mesura. Sí, Clar. per mi és la unitat de mesura. I ja sabem A que passant Zaragoza per Calatayud, per ahí estan los teletubbies. Jo crec que al final com gestiones una mudança diu molt d'una persona. Diu molt. Sí, sí. O sigui, ja com diuen que tu coneixes algú de veritat quan no va al wifi, no? En plan... Hòstia, no havia escoltat això mai. Jo tampoc. Jo Però sí, en m'encanta. plan... És com una situació que et porta a l'extrem i veus com són les persones, com reaccionen, no? Al gran enfado. Clar. Jo crec que tu quan veus algú com gestionar la seva mudança, coneixes de veritat aquesta persona. No creieu? Bueno, sí, perquè una mudança implica moltes coses. Hòstia, molt estrès. O sigui, és el Vietnam de la generació millennial. És el Vietnam. Sí, estic d'acord. Sí, però al final ja t'acostumes. Arriba un punt ja que dius, bueno, ja està, con la calma i vas fent... Veus no? tots aquest tipus de persones. Però hi ha gent que les fa Jo molt no. bé. I hi ha gent que li agrada fer mudances. No, això sí que no m'ho Jo crec. crec que ningú. Això no m'ho No. crec. Jo, A tu t'agrada? Júlia i Helena, estic fins la polla. Ja estem dient Ai, noms. estrellita! Mira, un dels canvis que volíem fer esta temporada era no dir noms de persones que només coneixes tu. Sisplau. Els agrada fer mudances, ja està. Vale, jo les odio amb tota la meva ànima, m'estressen un muntó, o sigui, fins i tot la vegada que vaig pagar era com, em vull morir. I no havia de fer res, només havia de supervisar senyors que movien caixes. El mudances. Una dona supervisant homes, que guai. I vaig passar fatal, o sigui, havia de fer les caixes, bueno, m'estressa un muntó, vale? Jo sóc aquest tipus de persona, i llavors, com crec que mostres com ets de veritat, he fet un test, us porto un test, Yes! per saber quin pis et mereixes segons com gestionis la teva mudança. De locos, tinc ganes de saber-ho. Arribem a la casuística de que t'has de mudar perquè ja no suportes els teus companys de pis, vale? Siguin els teus amics... En el hipopótamo caso. hipopótamo caso que estiguis fins als collons dels teus companys de pis. Siguin els teus amics, siguin els teus pares... Paula, Arnau, us estimo, això és hipotètic. Chapame el chiste, tío. Es que yo no puedo más. Paula, corta el micro. Vale, doncs t'has de gestionar la mudança, vale? El test comença així. Com la prepares? Us dono 3 opcions. Vale, A. Pago una empresa de mudances i intento fer-me l'adult funcional, tot i que sé que és probable que m'arruïni. Superé i ja té com fins la següent mudança per recuperar-me d'aquesta decisió econòmica. Aquesta és la primera, vale? B. Tiro d'amics amb cotxe, moto o patinet si cal, que per això és tant que em facin el favor. Calculo que tinc temps de fer nous amics per la propera mudança. Clar, perquè aquí n'hi ha un tema que tu els dius, els pots intentar enganyar en plan de sí, és a canvi d'una birra i tal, però en realitat no és, o sea, no ho estan fent a canvi d'una birra. També ho estan fent, en realitat, a canvi d'assegurar-se la seva mudança. Sí. O sea, Efectivament. Clar, Sí. és Sí, tot un jo he arribat a intercanvi. dir, et convido a sopar i no he convidat a sopar. Soc la pitjor persona. Vale, i la tercera opció, C, poso un anunci a Wallapop demanant ajuda, perquè els meus pares no m'estimen tant com per ajudar-me en la meva 5a mudança, però no sóc tan pobra i prefereixo conservar els meus amics. En plan, busques com algú que et faci, però no és una agència de mudances. Vale? O sigui, tenim la A, pago una empresa de mudances, B, tiro d'amics, o C, busco una opció low cost i pago una mica a algú random. Jo la B. Tira d'amics. Tires d'amics, que, de fet... Apunta tu, que després sí, ja sí, no. estic apuntant. Jo també tiro La d'amics. B, vale. I de fet he de dir que Jo la A. n'hi ha una opció que falta que és quan intentes tirar d'amics i no tens, a lo millor, com no diré que m'ha passat a mi, però m'ha passat a mi. que l'has de fer tu sol. Estàs bé, ara? Ara sí, ara... No han vingut els teus pares a ajudar-te? Jo els En veig molt, els teus pares, de venir a Sí. ajudar-te. Encara que sigui En la aquí. primera sí, en les dues últimes ja no. No, clar, veus, és que la gent es No, cansa. en la última. La gent es ja no. cansa, els teus pares es cansen també. Sí, por supuesto. Vale, doncs un cop decideixes com ho portes, què t'emportes? Buah! A. Aprofito per perdre, entre cometes, coses de la mudança. El jersei de Nadal que em va regalar ma mare i que odio, les fotos del meu ex o la foto de la comunió marcada al menjador. En plan, és igual, que tu saps que no te l'anaves a emportar, però l'agafes i la perds. Vale? Bé, les meves coses caben en una maleta. Soc nòmada digital, baby. Això i que el meu sou tampoc em permet tenir més de 3 samarretes del Shein. Vale? O sigui, tot et cap a una maleta. I C, tot i més, si puc robar alguna cosa del pis actual, millor. Algo que no es noti, com els coberts, les tovalloles o l'escala, que mai se sap quan la necessitaràs. Perquè parlem de les escales, Jo no tinc escala. Sabeu les escales per les escales metàl·liques?
Què? Metàl·liques? Les típiques escales com Vale, sí. Però de- tens unes de fusta. No són meves. Ah. No seré jo la que roba, no. I per a què vols Llarga una història. escala? Pues per canviar la llum o alguna cosa, no? Quantes voltes has canviat la llum aquí? Li han canviat. Bé, que Espérate, bona. que se't torna contra tu el test. Que mona. Però en quin moment compres una escala? Sabeu què Ja, vull dir? no, l'escala jo crec que arriba ja amb el pis. Però és no? que la gent es Jo compra escales. No crec. Jo perquè tinc una escala a casa. Oi? D'on surten les escales? Clar, però jo perquè la tinc, tia? Si jo no la... O sigui, Bueno, no ens has Clar. fet No li el he test, tornat però al aquest país. tema és un altre tema. Bienvenidos a la nave del misterio. Vale, doncs llavors, què t'emportes? A, em perdo coses per la mudança i ho aprofito, rotllo faig neteja. B, tot m'hi cap en una maleta perquè no tinc diners. I C, m'emporto tot i més i si puc robo alguna cosa. Jo, jo també. Perdre, Aprofito i perdo coses. Sí, jo també. Però hi ha coses que no les perdo a posta, Després lloro. Clar, sí, però jo ho he fet, la de... Bueno, i si perdo aquesta cosa... O sigui, són coses que em sap greu que la gent sàpiga que he perdut, com la samarreta que em va regalar la meva mare per Nadal, que odio, però és com no me la vull posar. Ai, l'he perdut a la mudança. Com es diu la teva mare? Isabel. Isabel. Pam, pam al culet. Ai, he fet una rima. No, perdona. No. Segueix amb el test. Jo de fet estic ara desitjant que arribi la següent mudança meua perquè tinc coses ja que vull tirar, però fins que no hi hagi una Desitjant és una mudança... paraula molt forta, No sé si estàs desitjant. Hashtag Ani. Pots dir, sí, m'ho he perdut a la mudança. No t'has mudat? Sí, m'he mudat. És una altra opinió. Mudao. M'he mudat. Vale, llavors, un cop has ja decidit què t'emportes i tal, com endreces les coses? A. Vaig al súper i demano caixes, perquè sóc pobra, però endreçada. Prou endreçada per posar-ho en caixes, però massa vaga com per etiquetar cada caixa. Així la vida és més divertida. I jo li dic al joc de troba quina caixa has ficat els condons, amiga. B. Faig servir una maleta de cabina, em poso tota la roba que pugui i faig els viatges que facin falta. Jo ja m'he passat el joc de Ryanair. I C. Caixes ni parlar-ne, que jo no tinc un duro. Ho poso tot en bosses d'escombraries i així cap veí em robarà les coses quan les deixi a la porta. És que crec que he fet les tres. Ja, jo Començo amb caixes, Sí. segueixo amb maletes Fas i un quan mix. ja no puc més, perquè no tinc més maletes ni més caixes, bolsa Bolses. de basura. Sí, jo igual. Jo no he arribat a bolsa de basura, No? Jo sí. Fuà. Crec que no. Què dic? D'on ha sortit tot això? Clar, però les caixes no les compreu. No, al No, súper. por supuesto que no. Clar, Però si hagués de triar una opció... Bueno, també he comprat caixes, Sí, al xino. Sí. jo crec que alguna, però rotllo necessitat d'última hora de... Ja no tinc més i he de ficar 4 coses. Doncs compro Sí, una sí. o 2. Aleshores, què? Aquí se... Què predomina? O sigui, si sou més de caixes, més de maleta o més de bosses de basura? És que la bossa de basura ja és com l'últim recurs que faig servir. Vale, no és que comencis amb bossa de basura. No, començo amb capses. Diria ara Vinga, perquè començo amb caixes. capses. Vale. Sí, És que jo vaig veure una sèrie que una tia es mudava i directament agafava bosses de basura. És que jo tinc una amiga que ho va deixar amb el nòvio, vam anar al pis de l'ex i tot van ser bolses de basura. Basat en fets reals. Ara no diré el nom perquè em sap greu, tot i que no m'entendrà perquè no sap parlar català. Espera, que no diu el nom, però diu la direcció de la casa. Te quiero, pi! Bueno, va, i l'última pregunta. Com col·loques les coses a la nova casa? A. Obro les caixes /bosses i ho deixo enllestit en un finde. Probablement mori atrapada per les meves coses i necessiti demanar-me la baixa per estrès. Ni tan mal. B. No tinc quasi res, així que obro la maleta i col·loco l'imprescindible. Si total és probable que en res torni a mudar-me. Així ja sé que hi cap a la maleta. I C. Vaig obrint les caixes bosses a mesura que necessito les coses. Amb sort tindré alguna cosa ja empaquetada per la propera mudança. Uf, crec que la C, Jo- fíjate. Sí, també. No, no és tan heavy com la C, però sí que és això, com lo essencial, sí que ho deixa ja tot ficat i Total. tot fora de les caixes i tal, però sí, sé que n'hi ha caixes després o bolses que tenen, pues, per exemple, al canapé de baix del llit tinc encara una bolsa amb mogolló de tàpers que... de tàpers nets, No, vull dir, no. Però quan fa que està aquesta bossa allà? Un any. Un any. I no has necessitat els tàpers. No, perquè com per què que no els tinc tires? ja...
Perquè algun dia el necessitaré. Amb un parell de tàpers vas al curro, amb un tàper, tornes a casa, no el rentes, agafes l'altre i el dia següent rentes el primer i vas fent una cadena. Que potser no necessita tants tàpers. Jo com cuino per tota la setmana necessito molts tàpers. Tia, però una cosa. Si no els vols, me'ls pots donar que m'estic quedant una mica curta. Els voldré en algun moment. Però... Estàs fent... com es diu això? Tràfic de tàpers? Sí. No, però jo tinc... O sigui, jo intento quan faig canvi d'armari pensar, vale, això no m'ho he posat en un any. En plan, realment necessites aquesta samarreta, però és veritat que em costa molt tirar-ho també, em costa molt deixar anar. Com els meus, no. I ara clar, però és que i sí que ho necessites justament ara. Perquè en un any no l'has necessitat, però és que igual és ara, quan... Total. Sí, no em diguis això, que últimament havia millorat. Joder, estava ja traient coses de l'armari. Vale, doncs, teniu ja el... Sí. Què teniu? Majoria què? Una B, una C, majoria A. Sí, majoria A. Majoria A no os pega para nada. No os pega. No os pega. Vale. Que tú lo digas. Ja veuràs que no te pega. Si has fet malament el test... Escolta, com és mi test, no pot estar malament. És mi test y me lo follo cuando quiero. Vale, majoria A. Pis a Gràcia. Ni de puta conya. Estàs flipant. Ja... Bueno, va, us llegeixo el que és cada cosa, vale? Pis a Gràcia. Vius per sobre de les teves possibilitats, pagues 700 euros per una habitació amb vistes a l'ascensor, compartir pis amb 7 persones, de les quals 9 són expats. Tot per estar al barri de moda. T'arruïnes pagant cafè d'especialitat que sobres de demanar en anglès i quan surts a prendre alguna cosa amb els amics et fan fora a les 7 de la tarda de les terrasses perquè està reservada per sopar. És que això em fa molta ràbia, nois. Comences a dubtar si ets a Gràcia o a Copenhague mentre et consoles veient una pel·li iraní amb subtítols en francès als Verdi. I puges una story perquè tothom ho sàpiga. No sou vosaltres, definitivament soc jo. No, eres tu, clar. És que anava a dir, conec una noia. És para una amiga. L'amiga soy jo. Sí. Vale. Jo pensava que trauríeu una altra, la veritat. Majoria B. Pis al Raval. Això és la... Aquí. Hi ha una altra. Ja ho dones per fet, És que este niño... Temerari. No coneixes el barri, però per 300 euros tens una habitació amb llum natural i només comparteixes amb 3 persones. És el punt positiu del Raval. Sí, bueno, podria ser jo, sí. Això sí, de tant en tant has de conviure amb alguna radada policial, baralla domèstica o cucaratges i cucaratxos. Però just a sota de casa tens el millor kebab de la ciutat. Clarament compensa. Quina és l'opció C? La C ets tu. Majoria C, pis a Badalona. Sí, tia, però no ha sortit. Perquè està malament. Que no està malament. Deixa ficar-te el meu test. Voy a impugnar este test. No hi havia preguntes de reserva, això és una merda. És broma. M'ha agradat molt. Tu crec que també series Badalona. Jo, t'hauria d'haver sortit C. Jodete. Yo Badalona no lo piso ni así me maten. Pues ya l'has trepitjat, tonto del culo. I tu també, no ries. Jo estava molt desubicada aquell dia. Vale, pis a Badalona. No hi ha res més de Barcelona que viure fora de Barcelona. És l'opció més econòmica un cop aprens a evitar que et robin, perquè clar, si no et surt bastant car. Starter pack badaloní, fer-te amics dels de l'escala per evitar baralles. Semblar tu més boja que la resta. Jo crec que tu saps fer això. Sí. I gaudir de les festes. Diuen que només són les de maig, però és mentida, són un cop al mes. Has de fitxar les festes de Badalona. Des d'aquí un petó per comissió de festes, visca Badalona i visca la comissió. Vols fer el llistat de la directiva de la comissió de festes? Puto avión! Ara posarem com uns crèdits que vagin passant. Agraïments a el anell del mono, el primer. Pues ens patrocinen molt bé. Pues res, aquest ha sigut el meu test, ha fallat estrepitosament. No, però no ha fallat. Potser és que és el que ens mereixem, la Iki i jo. Un pis a Gràcia. Sí, home. Estimat una mica més. Bueno. Jo sí que me'l mereixeria. Tu segur. Sí. Jo estic a 4 carrers, Tampoc penseu que hem anat tan lluny. No, però potser no hem sigut sincers amb les respostes. I ens hem fet els nets. Jo pensava que tu diries bossa de basura. Clar, és que és un combo. Clar, però jo he fet el test com pensant la Iki sortirà a Badalona, li fico les respostes que surtin Badalona... No passa res. I de cop em surts de Gràcia, pava, què fas? Què le hago? Potser t'agradaria més Gràcia del que creus. No. És tot una careta, és tot façana. M'han robat a Gràcia. Eres tot façana, tu, en realitat fa ceràmica, vale? Sí, és una cosa que m'agradaria.
El taller de ceràmica de Badalona. Són... Bueno. Ai, bueno, pues ja està, fins aquí el meu peix. Jo us porto... Què portes? És que no assimilo lo de la caca. Vale, ha quedat clar que és molt complicat mudar-se. Sí. Vale? És una cosa xunga que a tots ens costa. I molt difícil de gestionar. Llavors, jo ara sóc una mica Gen Z. Llavors, he parlat amb el xat GPT i li he demanat que ens ajudi a mudar-nos, que ens doni tips i consells. Tio, vale? ChatGPT és la nova droga o sóc jo? Sí, no. Jo estava molt en contra, però dic, i si m'haig de mudar una quarta vegada? Vale? Llavors, li he dit, hola, Chati, em podries... És que és ella, és ella. Em podries donar consells per mudar-me de pis? És la quarta vegada que marxo d'un lloc. I em diu, ei, mudances la quarta, tot un expert, vinga, aquí uns tips. Fer neteja a fons, organitza per categories, caixes etiquetades, kit de... moltes coses, vale? Em diu super... Com una llista coherent d'adult funcional. Sí. Efectivament. Que no Però t'hauria que no d'haver t'he fet- demanat. Que no t'hauria d'haver fet tampoc una intel·ligència No, artificial. efectivament, ja La està podries fer malament. tu perfectament. Està molt malament, jo ho sé, no me juzguéis. Que la pots Home. fer. No, clar que no, està molt malament, però no me juzguéis. Llavors, ha quedat clar que sóc una mica desendreçada i guarra, gràcies al teu test, ha quedat demostrat. Llavors, Desendreçada i guarra, el nou single de la Rosalía. llavors li dic, Chati, molt guai, però pensa que jo sóc una persona vaga. Com es pot fer una mudança sent una persona vaga i desendreçada? Llavors, em torna a donar consejitos. No ordenis massa, etiqueta només habitació X, això no ho he entès. Habitación X. Què? L'habitació del Etiqueta sexo. Sí. Ah, no, per cuina, clar. Ah. Vale? La cuina del sexo. Però em diu... em diu, a l'hora de la veritat, paga si pots. Si no pagues, recluta col·legues. No desmuntis mobles. Vale, pues superguai, però clar, No desmontis mobles, el llit el baixes tal qual, per l'escala. El canapé, tal qual. Tu tira, tu pa'lante. t'imagines? Bueno, és que... El pitjor és que ho he intentat, baixar, mudar un armari sense desmuntar. Bueno, da igual, això no viene al caso. Et coneix molt, la Chati? Sí, però llavors jo li he dit, vale, jo tinc la sort de tenir amics i família. Bueno, tampoc tanta. Llavors he pensat en les més necessitats, com l'Àlex, que ha quedat demostrat que no té amics i que la seva família doncs, està lluny, i li he dit, no tinc amics ni família que em puguin ajudar. I a més, soc pobra. El meu sou només em dona pel lloguer. I em diu, uf, això és duríssim. Però es pot sobreviure a una mudança encara que siguis sol, pobre i vaguet. Has aconseguit dotar a la intel·ligència artificial de sentiments. Sí! Tia, li has fet pena. Le has fet pena. Sí, però aquí no acaba, Voleu saber com sí, acaba? dale. Llavors em diu un truc. Bueno, el truc és ser molt pràctic i minimalista. Torna a donar consejitos, ¿vale? De si realment estàs sol, un viatge al dia, mobles puedes vender algunos, contracta algun amic que et faci la mudança. Torna a dir-ho d'amic o conegut tal, que és més barat de mudances. Llavors, jo, que ja estava molt cansada, li vaig dir, Chati, t'he fet cas i he contractat pel Facebook uns pavos que m'han dit que em transportarien els mobles per 50 euros i m'han timat. Se n'han portat tot. Per recuperar diners he decidit vendre les joies d'or de ma mare difunta, però m'han estafat també. He quedat amb els compradors i m'han donat bitllets falsos. No estic tenint un bon dia. O sea, el drama. Sí, mia. La persona que estiga rebent això, perquè això, per a millorar el xat GPT, ho rebent també persones i Què? tal. Sí, clar En que sí. sèrio? M'estàs dient que hi ha persones que han vist el meu historial de xat GPT? Por Oye, qué supuesto. vergüenza. Que vergüenza. Por supuesto que sí. Quina No vergonya. tinc proves d'això, em sona que ho he llegit en algun lloc, algo així, TikTok però... no compta com a font fiable. No era TikTok, era Twitter. Pitjor. El nou Llavors- X. Llavors, per on anàvem? Que la Chati em contesta així super trista, amb una careta trista, ostres, això que m'expliques és molt fort, molt dolorós, i em dona passos a seguir, vale? Està afectada la Chati. Passos urgents, no? Pues, denúncia immediata, pels bitllets falsos fes això.
I em torna a dir, contacta amb familiars, amics o serveis socials. Quan li he Insistente, dit- La Chati. Però tu li has dit que no tenies familiars. Espera, i em diu, recursos útils, serveis socials municipals, ONGs locals, oficina d'atenció al consumidor. I no estaves com, la Chati no m'escucha. Clar, i li dic, Tu- jo ja tu- enfadada, t'he dit que no tinc amics ni família, I la Chati, que vayas a Càritas. sí, però em sembla una mica... Que te busques amigos. Tio, és que tu imagina't que això em passa de veritat. Ja. Ja, No em me torna a dir- rayes. Poc Que no me rayes para la mudanza ya más. Y que me dejes. Que la gent me pregunta normalment coses més fàcils. Sí, Que la sabeu gent què té passa? amics. La gent moltes vegades pregunta, és que vaig veure un TikTok, bueno, no vine al cas, da igual. És que jo ja... Bueno, jo sí volia fer un comentari sobre això, de que es veu que la nostra generació, la nostra, vale, la que sigui, que li pregunta moltíssimes coses al ChatGPT a nivell íntim. O sigui, Això. de com gestionar... És que jo tinc una amiga, la de la mudança de les bosses de basura, que li va preguntar al ChatGPT si tornaria amb el seu ex. Què? Però en plan vidente? No, en plan, mira, ell ha fet això, això i això, i jo he fet això, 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 i m'ha dit això, i passa la conversa, en plan, tu creus que tornarem? Això és perillosíssim. És molt És perillós. perillosíssim. Sí. Jo l'he fet servir una mica com a psicòloga, sí. És És que xati. és heavy, Jo no. O sigui, jo era No, per com, aquestes em xorrades. sento així, però no vull sentir-me així, per què m'està passant això? No ho heu No, fet vosaltres, ja no. no. No, això és... I és fort el que diré ara, però fa poc vaig dir una notícia precisament d'una persona que va acabar suïcidant-se perquè l'únic psicòleg que tenia era el Era el ChatGPT. ChatGPT. O sigui, evidentment, jo no ho faig servir com a psicòleg de veritat i, de fet, ja vaig a teràpia, tot i que us he de dir que la meva psicòloga m'ha deixat, però això és un altre tema. Ojo! Això és un altre tema. Oh my god. Però al xat li vaig preguntar una cosa molt més banal. Era com, estic enfadada per X cosa, però no... Sé que no és un Sí, sí, professional clar. i no ho faig servir de veritat. Però sí que és veritat que molta gent de la nostra generació ho fa. Sí. sí. Jo la veritat que per això no ho faig servir. O sigui, faig servir per inventar-me una història i per preguntar-li si, Per trolejar-lo. si a través d'una videollamada es pot passar refredats, perquè és culpa meva que l'Àlex estigui refredat per Sí. la videollamada de l'altre dia i perquè té un cinturó meu. I segurament ha sigut això. Sí. El cas. Tornem. És que depressió, en un moment. Bueno, no passa res, que ja li dic a la Chati, ja t'he dit que no tinc amics, no els puc trucar, si no en tinc. No em demanes perdó? Ha sigut idea teva tot. Ostres, em sap molt greu el que t'ha passat, cara trista. No t'ho dic només per dir-ho. Realment em sap greu haver-te donat un consell que ha acabat amb una experiència tan dolorosa per tu. Jo t'ho vaig suggerir amb bona intenció, pensant que podia ser una solució barata, però no vaig poder preveure que et toparies amb estafadors. I em torna a dir que fas una denúncia... Ui, que pesa. No m'ha ajudat en res. Conclusió, moraleja de tot això? Que una mudança sempre serà difícil, que ni ChatGPT t'ho pot solucionar. Vale? I, si us plau, amics i amigues, ajudeu a fer mudances, tio, perquè és que ja que té cada jeta, tio... És que jo ara em poso a pensar i mataria més. I sobretot que si vos sobren amics per una mudança, pues li pregunteu al del costat... Jo tinc si... dos. Vale, això, pues, per a la pròxima t'agafe un. Jo tinc dos. Por favor. Jo crec que les mudances són una de les grans causes de ruptures d'amistats. És la meva conclusió. És que, clar, cuideu si tens furgoneta. És un blanco fàcil. És que si tens furgoneta és molt fàcil. Jo no tinc furgoneta i la Mafalda lleva cajas de tothom. Allà hi ha hagut calçotets, guitarres, Nostres de tothom. encara no. No. Així que encara podem. La pròxima mudança... Jo us ajudaria. Ja Bebé. Pero tengo médico ese día, justo. Tengo podólogo el domingo. Todo el domingo. Todo el domingo. Empieza por el dedo gordo, acaban por el... Siga quien siga el dia que aneu a fer la mudança, el diumenge que aneu a fer la mudança. Que no, que us ajudaré. No diré quin dia és avui, ¿vale? Però que quede... para la Iki del futuro, ajudaràs els teus compis a fer mudança al 2027. Molt ben dit. El 2027? Sí. Molt ben dit i molt ben fet d'evidente. Això en 2 anys ho torneu a posar. No, i quan ho necessiteu. Doncs fins aquí, no?, el programa d'avui. Pues fins aquí l'últim programa a Bailens en 8. Ai. Gaudiu del fons Pinterest. No sabia de què estaves parlant. Re, que és cookie. Ja. Això és gen... Gent que... Tia, és que això al fons realment no és Gen Z ni Millennial, és com Dinamarca. A mi em recorda l'estil que tenen al nord.
Però si me llames colors, no? No us Sí que és recorda bastant una... Gen Z. O sea, no, mentira, Gen Millennial. Sí? Sí. Sí, és molt millennial. Per què? Argumenta tu respuesta. Perquè és molt... com es diu l'estil este que... Saps? Minimalista. Minimalista, això. Però tampoc és minimalista, perquè hi ha Sí. colorinxis. No passa res, a veure com és el de la llama, quina emoció. A veure, com el decorem. Por res. Doncs fins aquí el programa d'avui. Tenim a la Bravinci aquí! La Guapa! I s'està estressant. Pobreta, normal. Ninguna brava ha sufrido maltrato animal durante la grabación de este És el teu podcast. moment, brava, digues algú. Ara Molt no bé, parla. Ha olorat el micro. Està Molt tímida. bé. Doncs res, fins aquí el programa d'avui i a veure si sobrevivim a la mudança, a la llama. Jo crec que sí. Sí, tant. Si sobrevivim i ho aconseguim, ens podeu trobar cada dimecres a les xarxes. Com sempre, Spotify, No, YouTube. cada 2 dimecres. Ah, és sí, veritat! això és un altre canvi. Una altra clar. novetat. Cada 2 dimecres a partir d'ara. Però més qualitat. Això. Spotify, YouTube, Instagram i a la llama. TikTok. TikTok. Teníem. TikTok, teníem. Teníem. I shorts de YouTube, també. Sí, Buah, sí, estem a tot hem de arreu. desempolvar tot, eh? Mm. Mare de Déu, senyor. Desempolvar. Vinga, va, avui. Mare de Déu. ¡Ay, más trabajo! Adéu! ¡Adéu!